Calleu, que s'ha de sentir. Antoni, ja ho veuràs jo, ja estava. Ja, sí. Els discurs d'enguany. Bé, no és d'enguany, he fet avui, però és d'enguany. Que persona ve. Ojalà trobés alguna manera de començar que vos impactés i vos fes dir, uau, però no me'n surt ninguna. M'agrada. L'únic que me ve en el cap quan penso en aquest any juntes és totes les riades que hem compartit, totes les bronques que mos han pegat i qualcuna altra discussió entre amigues. Però vos mirara i l'únic que puc sentir és felicitat. Felicitat per haver tingut com a companyes, amigues a persones com vosaltres. I companys, persones no? diferents entre elles. I és això el que vos fa especial. Que de l'únic que hi ha, en cada uno, hem fet una classe i un any extraordinari. Crec que també ha influït un poc la locura que tenim, perquè no me digueu que no trobeu que estem un poc loques. Bé, com a conclusió, us vull dir gràcies per tots aquells records que han quedat d'aquest any. Gràcies per totes les persones noves que he conegut. Ariadna, t'estimau. Gràcies per animar-me quan estava malament i perdó si vos he disgustat. Bé, ara basta de nyonyades i anem de festa, que som aquí per algo. Feliç de curs.